Una llàstima que aquesta moció hagi sigut l'última a aquestes hores de la nit, perquè realment és una moció refrescant, és una proposta, segons se mire, pot ser encoratjadora. Diu la part resolutiva: manifestar nuestro apoyo al mantenimiento de los puestos de trabajo de profesores y personal auxiliar en los colegios concertados y de profesionales sanitarios o de departamentos sanitarios con gestión concesional. Què vol dir això? Vol dir que no se despedisca, que no se tira al carrer, que no se reduïsquen les places dels concerts educatius i sanitaris. El senyor Huguet fa aproximadament 2 anys va dir que sobraven 20.000 professors. Si vostès estan reivindicant que són pràcticament un terç de l'ensenyament, suposa que alguna part d'aixòs 20.000 li tindrà que tocar a vostè. Digue-li vostè al seu senyor ministre que només que tira és de la pública, que és de la concertada, no. Quan vostè està dient que són serveis complementaris. Si és complementari, si sobra algú, serà el servei complementari, no el que té l'obligació de garantir una educació per a tota la població. Per tant, no acaba d'entendre com és que se vol que se respeten tots els llocs de les concertades quan el seu ministre està dient que sobren 20.000 professors en l'ensenyament públic. No sols que ho diu, sinó que ho fa. Des d'aquest dia, d'aquesta declaració del senyor ministre fins ara, se calcula que a nivell d'estat s'han perdut 18.000 llocs de treball. 18.000 llocs de treball. És l'ERE més gran que s'ha fet en la història d'aquest país. I vostè diu que se blinden els convenis, les concessions administratives. Com és possible això? Però li diré més. Vostè diu que això se fa sota el control i supervisió pública. Jo m'alegraré molt. Si alguna volta passa el que vostès donen per fet, que el tripartit ja ve, el quadripartit, perquè és el que vostès diuen que aquesta moció la fan perquè ja comienzan a esbozar un programa de gobierno tri, cuatro o quinto partito que tienen la voluntad, no sé en qué parla vostè, de suprimir la educación en colaboración con los colegios concertados. Jo no sé si vostè sabrà que històricament els concerts educatius és una cosa del senyor Felipe González. O sea, y entra en contradicción lo que digo a continuación esta moción, que allá on ha gobernat el PSOE, Izquierda Unida, Esquerra Republicana, etcétera, se han mantenido imposado conciertos. O sea, no sé d'on trau vostè que hi ha una voluntat per uns governs que vostè està configurant ja, els altres encara no ho sabem, però vostè segur que té una bola de cristal i ja sap en qui va governar cadascú, ja dona per perduda la Generalitat, evidentment, jo estic en vostè en això, estic, absolutament convençut que van a perdre la Generalitat de lo mal que ho estan fent. El problema és que ens han portat a la ruïna i després veurem com alçarem el cap, però independentment d'això, vostè ho dona per fet. Ara, el que no puc entendre és que vostès estiguen demanant una cosa que està a la política exactament contrària. Jo estic d'acord amb vostè que el sector privat té un paper i té un paper important en la nostra societat. Estem en un règim que pot ser un incentiu per al model públic, però evidentment sota el control i supervisió pública, com vostè diu. Ara, no és un model en absolut el que vostès aquí ens diuen també, recordar, a banda de la sanitat i l'educació, en control d'aigua. Molt bé. Jo li recordaria el cas de Marsa, per exemple. Ahí ha hagut control i supervisió pública? Ahí ha sigut un bon funcionament, col·laboració pública-privada o construcció d'obra pública. No sé si el cas Gürtel li sona d'algo i de què va això. O, per exemple, una altra cosa que diuen, la gestió de residus. Vostè sap, li sona algo el nom de Fenoll o la família de Cotino, ja que se dediquen? És a dir, vull dir que la col·laboració pública-privada en ningú cas és que siga ni millor ni pitjor. Jo penso que escàndals de serveis públics poden haver-ne, però de les dimensions que vostès han aconseguit mentre han governat, aquestes col·laboracions, els escàndals que vostès han gestionat són per a dir, escolta, això hay que mirar-se-ho molt, i la part, sobretot, el que més m'interessa d'esta moció és això de que controlar-los i molt. Vostès diuen que això és més democràtic i més eficient. Bueno, això és una afirmació gratuïta, absolutament gratuïta. Estem parlant de percentatges. En Finlàndia, per exemple, el sector privat en educació és el 2% i en tots els informes Finlàndia dona com a millor país de la Unió Europea en educació. Per tant, podria donar-se un model molt democràtic, no sé si qüestionarà vostè la democràcia en Finlàndia, jo no, molt democràtic i molt eficient, com el cas finlandès, amb un 2% d'ensenyament privat.
privat, que no concertat. En tot això que vull dir, que aquesta moció l'únic que despunta és una amenaça, i una amenaça molt clara. Diuen vostès: atenció a la anulació o revocació de los conciertos educativos o las concesiones sanitarias que abocarían a los valencianos a tener que financiar unas indemnizaciones millonarias. Unas indemnizaciones que vostès han intentat blindar en aquests contractes per a portar-nos a una situació absolutament al·lucinant en el deute públic que tenim i que, efectivament, vostès volen ficar-nos en un carreró sense eixida. Això és un xantatge als futurs governs que podrien haver, que podrien prendre una altra decisió, tenint en compte, entre altres coses, que si vostè ha seguit les estadístiques del seu ministeri, del seu, no del meu, del seu ministeri, que encara governen vostès, se donarà compte que la sanitat espanyola és un model a imitar. El model de la sanitat espanyola públic és un model a imitar pel cost que té aquesta sanitat per habitant i eficiència i cobertura. Vostès estan ficant-nos en un model que no sé en qui miren, perquè tindrien que dir vostès, nosaltres estem fixant-nos en no sé quin model, anem al model francès o anem al model alemany. A quin model van vostès? A un model molt pitjor del que tenim, molt més car que el que tenim i una gestió més fosca que la tenim. I donant com a exemples les que he dit, residus, aigua, construcció, vostè creu que això són models que se poden seguir? O sigui, el millor que podria passar és això, que vostès perdeguin la Generalitat, com ja anuncia vostè en la seva moció, que nosaltres estaguérem per el control i supervisió de serveis públics i que la iniciativa privada realment estaguera allà on li toca estar. No en aquest 30-35% que vostès volen, que és llevar les classes mitjanes de la pública per a passar a la concertada. Perquè li he de fer una pregunta. Vostè creu que una escola pública ha de ser l'escola que se quede en tots els xiquets de color, tots els estrangers, tots els pobres, tots els que són de minories ètniques, tots els de risc social, mentre que els blanquets, rogets, fills de persones de classe alta estan finançats al 100% en els impostos de tots, en les seues escoles que segreguen per sexe, per religió, per classe social? Vostè creu que això una persona mitjanament, ja no dic d'esquerres, èticament pot consentir aquestes coses i damunt que l'amenacen en que si canvien el model va tindre que pagar indemnitzacions quan vostè ens han portat a la ruïna, que devem 30.000 milions d'euros? Vostè creu que això és una moció que a aquestes altures de la jugada pot presentar vostè en aquest Ajuntament i que una persona mitjanament sensible no li conteste en paraules grosses, perquè és que no se pot contestar d'una altra manera? Muy bien, señor Caturla. Señor Ortiz. Bueno, yo voy a ser mucho más breve porque efectivamente estoy totalmente de acuerdo con la